Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a La Furgo. Avui una entrevista que em fa moltíssima il·lusió perquè som al Conservatori de Tarragona, que va ser casa meva durant molts anys. De fet, jo penso que en el seu dia, quan la Mercè era la meva profe, passava més hores en aquest conservatori que realment a casa meva. Però bueno, venim aquí a parlar del 70è aniversari del conservatori, que ara mateix es troba a la casa Montoliu des de fa molts anys, però també s'ha trobat en altres indrets de la ciutat, no? Com ens aniran comentant els meus dos acompanyants avui, que per una banda és el director del Conservatori de Tarragona, el Víctor Santapau, i la Mercè Iglesias, que és la cap d'estudis de l'escola i, com deia, que va ser profe meva. Molt bona tarda als dos. Bona tarda. Bona tarda. Un dels actes principals d'aquest 70è aniversari serà aquest divendres un concert multitudinari on hi participaran més de 300 persones entre alumnes, exalumnes, professors i exprofessors. Com serà aquest concert que serà al Palau de Congressos? Doncs el primer que tu has dit serà un concert gran, important, perquè participen, tal com has dit tu, al voltant de 300 alumnes, exalumnes, i bueno, una feina de coordinar tot això, la Mercè ara us explicarà una mica en detall, però que és un gran repte per nosaltres, i la previsió és que serà ple absolut al Palau de Congressos, que com saps és més d'un miler de localitats. I ahí serem. És el concert més gran que s'ha fet per part del Conservatori? Jo crec que és un dels més grans, mai direm que és el més gran perquè hem fet moltes coses, però aquest és un dels més importants i dels més grans. Mercè, com sorgeix la idea de fer aquest concert, no? Com comentava el director, que és molt difícil de coordinar, ha d'haver moltes ganes per fer això. Doncs sí, bueno, la idea sorgeix de que si fem la celebració dels 70 anys, pues està clar que el que volem és que hi hagi màxima participació d'alumnes del centre i com a tal de les agrupacions que tenim. Llavors vam començar amb una comissió que vam començar a fer la idea inicial i vam veure que cada vegada se'ns enxamplava més, perquè tenim moltes agrupacions, tenim orquestes, tenim bandes, grup de vent metall, grup de clarinets, tenim els cors, i d'aquí es va anar desviant fins, mira, fins a 300 alumnes i exalumnes, i inclús farem servir una actriu que va fent de lligam entre un canvi d'escenari o l'altre, perquè clar, moure tants alumnes també tens molta logística, que també m'ha agafat una exalumna, que em ve de gust dir que és la Dolça Alcanyís, i que també ens acompanyarà en aquest dia. Aquest concert llavors serà com una mena de recital de les agrupacions d'aquí del Conservatori, un recital dels alumnes? Sí, es van fent treball de diferents obres, el que passa que ha vingut una mica marcat perquè volien que hi hagués tota la representació i llavors els pianos també volien que estiguessin implicats, llavors el repertori ha anat una mica vinculat a que hi hagués alguna obra amb piano i també volien que quedés reflectit l'aula de cant i l'aula de cor, també s'ha buscat una mica de repertori entre banda i solista i cor perquè això, hi hagi representació de tot. L'únic que ens queda per donar representació és l'aula d'orga, però al Palau de Congrés és molt complicat. Sorprendrà aquest concert? Ens pots donar allò, alguna pinzellada del que la gent realment es podrà esperar quan hi vagi? Bueno, pues una pinzellada és en els moments de lligam d'una actuació a l'altra, pues s'intentarà anar introduint els valors que avui en dia la societat té molt integrats de la música, com poden ser pues el compartir, la perseverança i l'esforç, de que quan comences petit per arribar fins on s'arriba, tu ho sabràs millor que ningú, que vas arribar fins a l'últim curs, no? Doncs intentem que surtin aquestes paraules, la il·lusió, tot això. Anar al Conservatori, no, ja ho sé de primera persona, que és un compromís molt gran i són moltíssimes hores i moltíssim esforç. A banda d'aquest macroconcert, diguem-li, no, també s'ha programat un cicle de concerts en els diferents espais on s'ha ubicat el Conservatori al llarg d'aquests 70 anys. Com anirà aquest cicle? Bé, és un concert, és, tal com dius tu, és un cicle que hem ubicat en el que és l'antic Ajuntament, l'antiga Audiència, i finalitzarem el cicle, tots tres concerts al mes d'abril, en aquest Conservatori, i són els tres espais més emblemàtics durant tot aquest període dels 70 anys. El concert com serà? A càrrec de professors, a càrrec d'exalumnes? Què heu programat? No, el concert és bàsicament farem en grups de cambra d'aquí amb alumnes del centre i també, com abans, una mica hi haurà representació de moltes especialitats. Són 70 anys de conservatori i clar, no vull perdre l'oportunitat una mica d'explicar quina és la situació actual del conservatori perquè és evident que ha de ser molt diferent que fa 70 anys. Home, doncs jo crec que sí, no? Aquí es va començar, bueno, el primer moment del que va ser el conservatori, doncs hi havia molt pocs recursos, a poc es van, bueno, es va dotar d'ajuts i de
per part de la Diputació i a poc a poc, evidentment, s'ha anat creixent. El Conservatori va anar creixent, va canviar d'ubicació. Ara estem al voltant de 500 alumnes. Ens hem anat adaptant a el que són els canvis socials, noves tecnologies, ja les implementem tant amb la pedagogia com amb la gestió de docent. I bueno, jo crec que ara també estem en un punt doncs, que hem fet vam fer un canvi a l'antic Ajuntament, a l'antiga Audiència, a la Casa de Montoliu i potser ara, doncs, potser no, potser sí, potser és un gran moment també de fer un altre canvi i de fer el segon, el quart ja, el desplaçament i buscar un altre edifici perquè realment són molts anys que estem creixent però és que cada vegada tenim menys espai i jo crec que ara, bueno, s'està parlant molt aquests dies segurament de moltes coses però crec que ara també seria un bon moment doncs, per fer un canvi d'emplaçament del centre. El tema del canvi d'emplaçament no és una problemàtica que realment ve de fa molts i molts anys, doncs aquest 70 aniversari seria l'excusa perfecta per fer una realitat? Bueno, jo no sé si és l'excusa o no, sí, sí, de fet és una realitat, ja fa temps que realment patim aquesta falta d'espai i bueno, nosaltres ens adaptem, som molt camaleònics en aquest sentit, el professorat està molt, molt implicat amb tots els canvis que hem anat fent per intentar encabir totes les activitats i tot el que fem amb l'espai que tenim. Actualment estem treballant també fora del centre amb espais externs, però bueno, pot ser una excusa, bueno, si ho agafem com una excusa, però sí que és cert doncs, que estaria bé doncs, aprofitar aquests propers anys per fer aquest canvi que necessitem tots plegats. Sí. I vull acabar també una pregunta per tu, Mercè. Clar, aquest concert, aquest macroconcert, tots aquests 70 anys, seran una manera de reunir exprofessors, exalumnes, no? Tota una comunitat que al llarg dels anys ha format part del Conservatori. No sé si com a professora que porta molts anys treballant aquí, què et fa sentir el fet de no d'alumnes que potser fa molts anys que van acabar però d'una manera o altra segueixen lligats a la música i segueixen sentint el Conservatori com aquella casa no, que deia Déu abans o un fet molt important dins del seu procés educacional, no? Pues, com és lògic, pues, ens fa molta il·lusió perquè de fet un dels objectius nostres és no sols fer músics sinó fer aquests lligams que es creen al tocar, no? O a l'assistir a un concert, per tant, estem encantats. I també estem encantats que vinguin professors com l'Isabel Sanz o la Mireteresa Martínez, que són dels fundadors de quasi, no home, dels fundadors, però quasi, no? Vull dir que ja tenen els seus 90 o hi fan tot el possible per vindre i que ens fa molta il·lusió. O sigui, que estem encantats. Doncs moltíssimes gràcies tant al Víctor Santapau, el director del Conservatori de Tarragona, i a la Mercè Iglesias, la cap d'estudis de l'escola. Ja ho sabeu, aquest divendres, concert multitudinari, més de 300 alumnes tocant i celebrant l'aniversari del Conservatori de Tarragona i que esperem que en siguin molts més. Moltíssimes gràcies als dos i nosaltres ens veurem a la propera Furgó. Adeu!